Formos deia, avui venim a la Galera i anem a visitar la banda juvenil Sant Llorenç, una de les bandes que participarà, veu, que participarà amb la trobades juvenils de la fila en el seu centenari. I allà, gràcies, gràcies. El pastisset boníssim, eh? I ara anem a entrar dins. A veure què trobem. Mama! I allà? Però què veu aquí? Coses típiques de la Galera! Hi ha un instrument. Un instrument? De fang? Sí. Sí? Mira. Ostres! Una que estil. Gran, no? Jo. Bueno, no us estranyeu, perquè esta família meua es posa per tot arreu. Encara podem trobar més sorpreses. Hòstia, el que faltava! Mon pare! Ara sí que estem la família al complet. Què te pareix? Qui ho havia de dir? Veníem a veure algun Oriol? Càmera, veníem a veure algun Oriol? Sí! Ah, el president? No, el director. El director, ai, calla! Tenim presidenta. Presidenta? Un rotllo? No, se porta bé. Se porta bé? Vale, bueno, perfecte. I vosaltres vindreu? És la primera vegada que vindreu a lo de les bandes de música de la fila? Sí, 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 a la trobada esta sí. Ah, és la primera. Vam anar l'any passat amb la banda gran. Molt bé, i en quan veniu? En la jove. En la jove. Molt bé, molt bé, molt bé. I a saber on van? No, ja s'ho trobaran. Ja s'ho trobaran, no? Jo m'assustaria, eh? No, no. No? No, perquè el feu molt bé, xiquets, xiquets.